Aquesta narració, inclosa en el llibre No em dic Laura, que va veure la llum l'any 1981, en remet a una ciutat i a una època molt determinades. L'Atenes moderna en els darrers anys de l'anomenada dictadura dels coronels, que, amb puny de ferro, regiren els destins de Grècia des de 1967 fins a 1974, ofegant en sang tot desig de llibertat. Maria Àngels Anglada va escriure aquesta narració l'any 1977 i, de fet, la situa al 1973, o sigui, a l'època en plena dictadura dels coronels i en plena dictadura franquista aquí. Clar, l'interessa especialment establir un paral·lelisme entre el poble grec i el poble català. En uns moments difícils, tots dos sotmesos a un dictador, uns dictadors, diguem-ne, en el cas doncs, dels coronels grecs, i l'interessa aquest paral·lelisme precisament per destacar el paper important de l'oposició cívica, de la gent normal i corrent del carrer, que s'enfronta a aquest règim dictatorial. És la primera vegada que Maria Àngels Anglada tracta aquest tema en la seva obra. És la primera vegada doncs, que apareix aquesta reivindicació de la necessitat de llibertat i de l'obligació, diguem-ne, dels ciutadans de lluitar contra aquesta opressió. La protagonista, Cecília, és una arqueòloga catalana que un estiu participa en les campanyes d'excavació al Ceràmic, el cementiri de l'antiga Atenes. Poc diferent se'ns presenta avui en dia aquell indret de com ens el descriu Anglada a la seva obra. El cor del barri de Placa se'ns mostra com un redós de pau i verdor enmig de la xardor de l'estiu, en tot d'esteles funeràries que, amb la seva serenor clàssica, en recorden tant joves morts com el protagonista en la flor de l'edat. Anglada, però, convida també el lector a aturar-se en altres racons de la capital grega, molt més animats i bulliciosos. A les botigues de queviures, amb els aparadors corulls de fruites. A les cafeteries que rodegen el Museu Arqueològic, on s'asseuen els turistes després d'admirar les ceràmiques que Cecília ajuda a trobar entre l'aixovar de les tombes. I a les places d'Atenes, com la plaça Síndagma, on aturen els autocars per descarregar els seus fardatges de turistes, arribats dels indrets més fascinants, antics, coneguts del somni. En la trama del relat hi juga un paper determinant la llibreria d'Àngelos Veneris, el pare de Cleanòrides, al carrer d'Hipòcrates. En aquest carrer encara hi sobreviuen algunes llibreries de vell, com la que ens escriu Anglada en el seu relat. Aleshores estava molt interessada en els poemes òrfics i tot cercant-los vaig entrar per primera vegada, després hi aniria quasi cada dia, a la més curiosa llibreria que ningú es pugui imaginar. De sostre altíssim, més atapeïda de llibres que una vinya de raïms just abans de la verema. L'amistat de Cecília amb Cleanòrides serveix a Anglada per traslladar al lector molt lluny d'Atenes, a l'illa de Creta sota domini venecià, on visqueren precisament els avantpassats dels Veneris, la història dels quals s'havia conservat en un llibre vell, de cobertes de pergamí, que la família havia aconseguit de conservar després de tants segles. La ciutat de Rèthymno, al nord de l'illa, és el marc on va viure Sibil·la, la filla del cònsol català de Càndia, que es casà amb Basilis, un avantpassat llunyà dels Veneris.
La imatge que ens presenta Anglada de Rèfimno és extreta d'una de les obres més famoses de l'escriptor cretenc Pandelis Prevelakis, La crònica d'una ciutat. La crònica d'una ciutat, de Pandelis Prevelakis, no és ni un conte ni una novel·la. És una crònica, és a dir, narra la història de Rèfimno abans de l'intercanvi de població de grecs i turcs que es va produir als anys 1922-1923, després de la desfeta grega a l'Àsia Menor i de la victòria de les tropes turques dirigides per Kemal Atatürk. És un llibre ple de nostàlgia, en què el seu autor es lamenta per un món que es perd. Veu una decadència, ja que Rèfimno, en altre temps, era una ciutat veneciana amb tot de famílies nobles, que a poc va anar desapareixent. És una obra extraordinària, plena d'encís. Tot i no tenir una acció que manté l'atenció del lector, és una narració encadenada d'esdeveniments històrics mitificats. És una obra amb un encert extraordinari i, possiblement, el millor llibre de Prevelakis. De la mà d'Anglada, el lector comença el seu recorregut per Rèfimno a partir del port venecià, un port com de postal, amb les aigües somes i estagnants, on només hi podien ancorar llaüts i caics, a recer del seu petit far, amb curiosos gravats esculpits a la pedra i una petita drassana a la banda de ponent. Avui, tot de restaurants han substituït la llotja, la duana i altres edificis tradicionals, que, com el Rèfimno que va conèixer Prevelakis, va morint a poc en una lenta agonia. Deixem, però, que per un moment sigui la mateixa Anglada la qui guiï les nostres passes per la veneciana Rèfimno. Imagino la ciutat que va conèixer Sibil·la, alegre i pròspera aleshores pel comerç i l'art de navegar, amb muralles a la banda de terra i la llarga i blanca platja que arriba fins a Càndia, on vivia la noia. Veig els carrers empedrats, plens de botigues. Sento l'olor salabrosa del mar, amb els vaixells que van i venen cap a Venècia, Quios, Esmirna i qui sap a quines altres illes ancorades a l'Egeu. L'afició d'Ilias, el fill petit de Basilis i Sibil·la, per l'art de pintar icones, que aprengué del mateix de Masquinós, ens apropa a les moltes esglésies de Rèfimno, que són ornades per icones, com la de la Mare de Déu amb l'infant, pintada per Ilias, en tons suaus i molt varis, amb tan sols 15 anys d'edat. Amb la mort de Sibil·la, als 38 anys, es clou la història de la branca catalana dels Veneris i Anglada, al final del seu relat, ens retorna al ceràmic, on una troballa inesperada fa que, per un moment, el passat es faci tràgicament present. A poc, netejar l'estela, un relleu colpidor es dibuixava als nostres ulls, el perfil d'un vaixell en la seva part de proa i un noi jove amb esguard pensatiu, lleument entelat de tristesa. Uns versos d'Anacreon, suposadament inscrits a l'estela, rememoren l'assassinat de Cleanòrides, a trets de la policia, en una manifestació contra els coronels davant de l'Escola Politècnica. També a tu, Cleanòrides, et colpí l'amor de la pàtria.
A tu, que afrontaves de sempre el brugit dels torbs hivernals, un fat incert va sobtar-te i les ones humides van cloure la teva jovenesa en flor. Però les meves novel·les moltes vegades han partit d'una poesia. Per exemple, també tu, Cleanorides, va partir d'un epigrama i el vaig escriure per poder-hi posar al final aquest epigrama. Allò que té realment d'interessant i de singular la narració també a tu, Cleanorides, de Maria Àngels Anglada, és la conjunció de dues històries molt diferents i que, a més, estan molt allunyades en el temps. D'una banda, la relació amorosa entre Cecília i Cleanorides a l'Atenes dels Coronels i, de l'altra, la història familiar dels Veneris de Creta a la ciutat de Rècium, a la segona meitat del segle XV. Són dues històries inventades, per bé que en un marc històric real. El que fa, per tant, aquesta obra destacable o ressenyable de manera especial és aquesta unió, aquesta sàvia conjunció amb una gran dosi de versemblança de dues narracions, de dues històries que són molt diferents i que Anglada ens les presenta entrelligades entorn de la figura de Cleanorides.